ha quedat la propaganda de la dansa de la mort. Em trauré la mascareta i em sentireu millor. Molt bé, abans que res vull dedicar aquesta xerrada d'avui, malauradament, al vergelità Josep Poch, que mentre venia cap aquí ha mort i fa 3 o 4 dies encara estava xerrant amb ell allà al bar. Se l'ha endut la dansa de la mort, que sigui la dansa de la mort de Verges, que dansi amb ell i tingui un bon viatge. Dit això, comencem. Segur que tothom n'ha sentit a parlar de la dansa de la mort, no? He sortit molt per televisió també i aleshores, doncs, bé, avui en parlarem una mica què és, per què. Em deien, i per què em dius la dansa de la mort de Verges l'última viva del mil·lenni? I no perquè, esclar, això del mil·lenni, doncs mira, per 2 raons. Primer, perquè fa molt temps que aquesta xerrada la vaig actualitzant, evidentment, però el tombant del mil·lenni la vaig fer en diferents vegades, no? I ara, doncs, clar, som en un nou mil·lenni i, per tant, doncs, encara hi és. I, per altra banda, doncs, perquè també això dels tombants de mil·lenni, algun dels orígens, i ara començaríem aquí amb els orígens, ens parlen dels orígens, de l'origen de les danses de la mort, en principi, parlarem en general de les danses de la mort. L'origen seria incert, de ritus ancestrals. A Egipte, per exemple, fins al segle XIX encara hi havia les ploraneres a casa del difunt, i aquí recordo que també es feia al segle XX. Jo, quan era petita, me'n recordo que encara venien allò a ballar al mort, i també a vegades la gent rica llogava ploraneres. També els zacateques a Mèxic tenen el Museu Rafael Coronel, d'antic monestir franciscà. Els franciscans aquí tenen, ja veureu que van sortint molt en la qüestió en totes les diferents formes de danses de la mort. I vull dir que hi ha màscares de la mort, generalment són de fusta, i d'altres danses amb animals, persones, divinitats, etc. No sabem si van portar ells aquí, però això seria ja bastant antic. Aleshores, una altra cosa que diuen, un altre origen també podria ser de l'any 1000, el tombant, com dèiem, el tombant del mil·lenni, amb allò de la por que s'acaba el món, no? És improbable perquè, bé, jo no soc historiadora, però els historiadors aquí que ja ho poden saber bé, vull dir, també el calendari en aquella època no estava unificat i, per tant, però bé, són aquelles hipòtesis de coses com la majoria de les nostres tradicions en què no sabem d'on venen, s'han transformat, però exactament els orígens queden incerts. També ja són més probables el fet que fossin, o sigui, de la baixa edat mitjana, amb les epidèmies a Europa que hi va haver dels segles XIV i XV a França i a Alemanya, que d'allà aniria als cantons suïssos i després a Itàlia i a la resta, no? I un monjo d'Ullà, Ullà és un poble que és allà a uns 7 quilòmetres de Verges, prop de Torroella de Montgrí. Hi ha un monjo d'Ullà, en l'any 1333, va dir que va ser l'any de l'inici de les epidèmies a l'Europa occidental, ja va escriure que era lo malany primer, deia, lo malany primer. I després també del 1348 podia ser el brot de pesta iniciat a Itàlia el 1347, que va arribar aquí, no? De fet, l'origen és profà, i després l'Església, com la majoria d'aquestes festes profanes o paganes, les ha anat adaptant als temps. I van ja més amb un caire religiós, amb sermons mimats, amb diàleg, normalment per Quaresma, per dimecres de Cendra, també per Tots Sants, i posteriorment s'incorporen a les processons. D'arrel medieval es ramifiquen 2 aspectes, el sagrat moralitzador, que és a dins del temple, i el profà o popular, que es fa per Carnaval, es balla als carrers, es feien com a festes populars. Per Carnaval, per exemple, a Cadaqués i a Ripoll encara se'n va fer.
Per Quaresma i Setmana Santa, aquí dins, diguem, de casa nostra, dels països catalans, doncs n'hi havia hagut a Beget, a les Planes, Perpinyà, Sant Feliu de Pallarols, a Rupià. Rupià va ser l'última que hi va haver, l'any 1935, o sigui, abans de la guerra, encara va ser l'última que es va fer, a part de la de Verges, i després, clar, amb la guerra tot això va quedar interromput perquè no es van poder fer i aleshores Verges va continuar, el 39, però encara que hi havia molt pocs homes, que aleshores la majoria eren homes que ho feien, i la dansa de la mort eren homes també, però el que era processons, doncs ells van continuar i enlloc més es va continuar. Després n'hi ha hagut més endavant. S'ha intentat fer a Girona un any, no fa gaires anys, deu fer una quinzena d'anys, van fer com una representació un dia també per Dijous Sant o pel divendres com fan la processó de Girona, però era com una escenificació, no tenia res a veure, ho vam fer un sol any. I després a Manresa, un altre any, també en què vam anar a una fira que es feia de festes populars a Manresa, i a Verges hi vam anar, jo també hi vaig anar, i teníem un estant allà, doncs van venir, els d'allà a Manresa van venir, van fer fotos, no sé què, i després, apa, l'any següent ens van copiar els cascos, que es diuen les màscares, van fer... No saltaven, no feien com la dansa de la mort, però sí, van sortir allà. Ho van fer un sol any, no han tornat més. Com més n'hi hagi no vol dir que tinguem l'exclusiva Verges, com més n'hi hagi, doncs molt millor, que se'n facin, però que sapigueu, vull dir que som els únics que hem resistit, no? També en ritus funeraris, per exemple, al País Valencià hi ha les danses del velatori o del mortitjol, i el torrent de l'Horta, i encara fins al segle XIX s'han fet diverses versions amb danses de la mort com a tema central. Per exemple, a Xàtiva també es ballaven en enterraments, fins no fa gaire, segons també Antoni Cucarella, que ell diu que al segle XX encara n'havia vist. Anem a veure què vol dir el nom de dansa de la mort. També, incert. El nom originari sí que seria el 1376 a França, diuen, danse macabre o danse macabre. I l'etimologia, o sigui, d'on ve, hi ha diverses opinions, però probables o desestimables serien aquesta, maquer, o sigui que es convertiria, diguem, passaria la I aquesta a la B, un eremita prevere Sant Macari el Gran, a Egipte, al segle IV, va tenir una visió a Tebes sobre la mort i està representada en el triomf de la mort al cementiri de Pisa. Deien que potser vindria d'això, del Macari, Maquer, Macabre. Macabré, mercader, un altre, un probable pintor, que era un pintor probablement de la primera danse macabre del cementiri dels Sants Innocents de París, o de textos moralitzadors que acompanyaven això. I això, Macabré, doncs sortia Macabre. L'edat mitjana és prou probable que no designaven obres d'art amb el nom de l'autor. Per tant, d'altres, això, Macabré, el cèlebre doctor, també poeta alemany, que va defensar la dansa de la mort com que era alemanya, perquè se la discutien que si era alemanya, que si era francesa. Més probables, potser, doncs, serien, segons el llibre dels Macabeus, Judes Macabeu institueix el culte als morts en fer enterrar els jueus heretges morts en batalla i fer una col·lecta per pagar un sacrifici expiatori pel pecat, tot esperant que ressuscitessin. Per tant, de Macabé hi hauria una introducció de l'R, Macabre, la danse de Macabés, s'havia dit també en francès, danse de macabre o danse macabre. La qüestió és aquesta macabre. A l'edat mitjana, ja cap al segle XII, hi ha un poema de Chrétien de Troyes sobre Judas Macabre, que en diuen també, i també en anglès té diferents formes, Dance of Macabre, Dance of Macabre. L'origen també diuen que pot ser un origen àrab, semitista Josep Maria Soler, Solà i Soler, igualadenc, doncs diu que hi ha la introducció d'aquesta de l'arrel, aquesta macbara, plural macabir, l'arrel QBR, macabir, que
significa cementiri. En castellà antic, per exemple, en aquest sentit, podria ser... hi ha l'Almacabre, Cervantes en diu que és un cementiri de moros, i fins al XIX els cementiris d'Almeria en deien macabes. Els moriscos diuen, potser passarien un mot a territori de la corona catalano-aragonesa, macabre, i d'aquí a França, macabré, en fi. De tota manera, hi ha també la hipòtesi de dansa general, un nom d'un poema espanyol que hi ha, que procedeix d'un model català de finals del segle XIV i que seria introduït pels moriscos. Però bé, el terme macabre en català normalment s'utilitza als Països Catalans dansa de la mort, segons diu Joan Coromines, és el que es diu, no? Dansa macabra diu que només que apareix al 1900. Per tant, d'on ve? Bé, com tot allò, no? Dels gèneres, això sí, va ser molt de moda. La dansa és la manifestació originària, les danses de la mort. De l'expressió plàstica va passar a les altres arts. Va tenir el seu apogeu al segle XV amb el filòsof Jacques Maritain, que deia que era una guita existencial del segle XV a tota Europa. Després van venir les representacions a París, en els ambients cultes. Per exemple, hi havia la faula dels tres vius i dels tres morts. En citaria moltes, però tampoc em vull ara embolicar, perquè potser faré molta cosa d'història i ens convé, o molta... Vull dir... Dins el temple, per exemple, s'ha fet, a Saragossa s'havia fet al Palau de la Jaferia, la coronació de Ferran I de Catalunya-Aragó, Ferran d'Antequera, el primer Trastàmara, i es va fer la primera representació de dansa de la mort al territori de la corona catalano-aragonesa. I 3 dies després, la coronació de la reina Leonor d'Alburquerque, la seva esposa, no? O sigui, es van posar molt de moda en què amb ambients cultes i amb ambients així els senyors feien venir a representar una dansa de la mort i es distreien d'aquesta manera. No tenien televisió, no tenien internet, per tant, mira, feien això. A Mallorca, per exemple, hi ha representació de la mort anònima inspirada en textos anteriors, vull dir, en els quals hi ha la cançó de la mort i la donzella, que també després surt en literatura. I a Verges, fins a finals del segle XIX, ja es conserva una memòria oral de que hi havia hagut també dins del temple, hi havia hagut un diàleg entre el capellà i els de la mort. Deia el capellà, li preguntava, qui ets tu? Responia, jo sóc la mort, amb la dalla Segovides. I tu, qui ets? Sóc el rellotge, qualsevol hora podem morir. I tu, petit, qui ets? Jo porto un plat de cendra, que és com hem de quedar tots. Aquí no hi ha la bandera, però vull dir, surten aquests 4 elements, per tant, en fi. Doncs també al Saló del Tinell, per exemple, es va fer la representació de la mort de Pere Miquel Carbonell, que esmentarem més avall. Una altra és la iconografia, els capitells i els sepulcres. A la Casa Estort del carrer de la Forca de Girona, per exemple, hi ha una dansa de la mort amb jerarquies socials, perquè aquí les veureu sobretot les diferents jerarquies socials, vull dir, la mort no mira segavides a tothom i aleshores surten molt el papa, el rei, la mort i la donzella, noies, dones, nens petits, etc. I també probablement diu que ve de l'antic convent de Sant Francesc, seria, o sigui que aquí també hi ha els franciscans, com els del Museu d'Art de Girona, a Casa Estort, que hi és. I aquí, com veieu aquí, abans us parlava a Santa Maria del Mar, abans us parlava de la trobada dels 3 vius i dels 3 morts. Aquí no sé si tingueu... No sé... Aquí el tinc. Si mireu a Santa Maria del Mar, no sé si us hi heu fixat mai, a la plaça mateixa aquella de Santa Maria, a la dreta
hi ha una trobada, un capitell, el capitell que fa cantonada, que és dels 3 vius i dels 3 morts. I aquí, en una banda, hi ha l'arbre de la vida, o sigui, la vida, els 3 vius, 1, 2, hi ha 3 vius. I a l'altra banda es troben amb els 3 morts. Vull dir, aquí ja trobem també, és cert que hi ha un arbre de la vida, però això són esquelets, està molt deteriorat, malauradament, però en fi, vull dir que hi són. Una característica també de pintura i de gravar, ara, en aquest cas, és que la mort està en moviment, peus alçats, i que agafa per la mà o pel braç i disparen fletxes, almenys antigament disparen fletxes, van a dalt d'un animal, d'un carro, etc. En el segle XV ja entren els frescos, i aleshores aquell que us parlava del cementiri, també el cementiri dels Innocents a París, van ser destruïts, en esglésies, cementiris, llocs públics, a Londres, Basilea, Estrasburg, Pizzolo, Itàlia, o sigui, hi ha el fresc del Triomf de la Mort, el cementiri antic, el Triomf de la Mort de Pisa, en fi, moltíssims. I aquí, a casa nostres països catalans, a Morella, si mai aneu, al convent de Sant Francesc també, doncs hi ha trobem en aquest fresc, també deteriorat, però en fi, com veieu aquí, la mort dispara fletxa, amb un arc. I la dispara per damunt de l'arbre de la vida i veieu la rotllana, perquè també normalment feien, és això, la rodona, la rotllana, i veieu totes les classes socials aquí representades, el papa, el bisbe, el rei, la reina, qui sigui, tothom. I a sota, doncs també aquí hi trobem que hi ha la mateixa notació que en el llibre vermell de Montserrat i que et diu aquí, diuen mortem festinamus, no? Bé, és interessant perquè són coses que les tenim bastant a prop i dius, i no sabeu, potser la veureu i, en fi, no sabreu ben bé. I en canvi, i a l'altra banda, just això com a curiositat enfront, hi ha com un festí de la vida, encara més deteriorat estaria aquest. Doncs, bé, de tots aquests... hi ha hagut Herbert Dürer, gravador, que va ser un dibuixant tractadista alemany renaixentista de Nuremberg i va ser conegut per l'adoració dels mags o la Sagrada Família, que iniciava gravats en fusta amb Apocalipsi. Moltíssims d'aquests que... Hans Holbein jove, per exemple, un gravador també dibuixant, va fer molts gravats com La mort i la dama, La mort i el frare, La mort com a orquestra, en té un que té la mort com a orquestra i hi ha la mort tocant diferents instruments allà, molt, no sé, no? Divertit. Això n'hi ha alguns que són així com bastant, no sé. L'últim va ser José Guadalupe, mexicà, en aquest sentit, l'últim que se sap ja en èpoques de la decadència, en què tenia molts gravats i tots els personatges són esquelets, o sigui, tant els vius com els morts ja són esquelets. I aquí doncs, hi ha una calavera de Don Quijote, que posa aquí Calavera de Don Quijote, és el títol, i és la mort perseguint altres esquelets, no? La mort va amb un barret i amb manta ballant en una taverna mexicana, bevent, vull dir que és molt curiós. O sigui, diguem que el primer va ser a les esglésies, a l'església de Sant Joan de Valls, per exemple, els draps de la confraria Les Ànimes, i després en pintures de la mort, i després, doncs, va haver el novenari d'ànimes, en fi, a la catedral de Palma a Mallorca també hi ha draps de pinzell, i és el que us deia abans, aquesta coincidència sempre en convents franciscans. Després, passar a la literatura, que ja són més religioses, més moralistes, les altres són com més festives o així.
I un monjo de Cluny, en Bernard de Morlaix, va iniciar amb els ubison, on són, no? Ubisonus, os cuiante nos fueron, on són els que abans, els que ens precediren, els que hi eren abans, no? De nosaltres. I eren màximes de reflexió sobre les vanitats humanes, i la joventut, la riquesa, i hi ha sempre el diàleg amb els personatges. També hi ha, passant de llarg, Francesc d'Olesa amb obra El menyspreu del món, en cobles inspirada a la mort de la seva esposa, i ja diu amb un gravat a la portada que ja diu «Nemini parco qui vivit in orbe», no perdono ningú del qui viu a tota la terra, a tot arreu. I per exemple, en aquest sentit, nosaltres tenim també l'Àngel Guimerà, en el cant de la mort, ja diu, «O pobles, o univers, que us val treballar, veniu a mos concerts, balleu entorn del pla». Ja parla també de la mort. Salvador Espriu, en Setmana Santa, la primera part són poemes, de l'1 al 7, és dedicat a meditar sobre la mort, i el poema 6è diu, amb el mànec que li balla, l'eina talla, temps al llit, on es colga la baralla del llarg dia de la nit. La rialla de la dalla mai no feia cap brugit. I poeta valencià Vicent Andrés Estellés deia, en Mare de Terra, dos fragments, deia, passa a la cort, galants i dames, torna la mort, o gran dissort, gira la dansa, guanya la mort. O sigui, ja sempre parlen també de la dansa, de la dalla, Vull dir, aquests poetes també així. Anem ara al que ens interessa, la dansa de la mort en la processó de Verges. La dansa de la mort en la processó de Verges, doncs, actualment va ser classificada com a d'interès nacional, festa tradicional d'interès nacional el 1983, que classificaven a la Generalitat de Catalunya totes aquelles festes que durant 25 anys almenys s'havien mantingut sense interrupció. I l'any 2010 aquesta es va reclassificar com a festa patrimonial d'interès nacional. No totes les van reclassificar, però amb aquesta, doncs, a Verges sí. I diguem que té dues parts, la representació de la Passió, que és el teatre plaça, i la processó. La processó és anterior, diguem, com es feia, no? Sobre l'origen de la processó, també és allò que diuen sobre la pesta negra Verges, un vot a Sant Sebastià que es havia fet, no? Que és el protector contra la pesta l'any 1348. Diuen que ve d'aquí la processó, que van començar i van dir a partir d'ara farem una processó perquè es van deslliurar de la pesta. Doncs i aleshores ho van seguir. No, era una processó que agafaven una creu o que no tenia res a veure amb la d'avui, però sí que hi ha constància del primer, sembla que sí. I a partir del 1666 ja hi ha el primer document escrit que consta en què hi ha que es demana permís per fer la processó al Bisbat de Girona, i aleshores ja surt com a pràctica consuetudinària, o sigui, ja de costum, no? I diu, la professó, alerta aquesta paraula, perquè a Verges no en diem processó, en diu tothom professor, vull dir, és la professó, ho diem quan hem de parlar així en públic. La professó, que en semblant nit s'acostuma a fer per els llocs acostumats de la vila, o sigui que ja, fixeu-vos, no? El 1666 ja deien, ara, de quan la feien, doncs no ho sabem tampoc. Anem a veure. La processó de Verges, de fet, és un conjunt. És un conjunt d'actes, i aquí direm que els actes ja comencen al matí, si veniu a Verges, qui volien venir, doncs veniu al matí perquè comencen a adornar els misteris. Els misteris, he posat aquest, que és molt... Aquest és els pistolets, és l'assutament, oi? Però a Verges en diuen els pistolets. Són els pistolets. Per què els pistolets? Perquè diu que hi havia uns germans
molt entremaliats, fa molts anys, que ja sabeu que en els pobles es posen motius, doncs els deien pistolets. I aquests dos, que soten el Nazaré, doncs diu que s'hi semblaven, potser estan fets, em penso, a l'Escola d'Arts d'Olot, però potser sí que van posar ells com a... o es van fixar a les seves cares, però són els pistolets, si aneu allà no és l'assutament, són els pistolets. I també, guarneixen el carrer dels Cargols. El carrer dels Cargols, deveu haver vist, no?, allò dels Cargols a la nit que es veuen, és un carrer que es diu el carrer de l'Orient, però aquell dia és el carrer dels Cargols, i és l'antiga il·luminació de Verges que de fet a la nit s'encén. I antigament quan no hi havia llum sembla que ho posaven a tot el poble. Després quan va venir ja la il·luminació es va deixar de fer només el carrer dels Cargols, a continuar la tradició. Ara baixa cap avall i es fa el carrer del Migdia també, o sigui, s'hi han animat els veïns del carrer de sota, o sigui que molt bé. Però al matí amb cendra que agafen de les llars i cargols abans eren cargolades populars, però ara cadascú quan mengen cargols a casa doncs els guarden, els netegen i aquell dia doncs els porten allà amb la cendra feta, pasten amb aigua i la cendra de foc i fan la pasta, xaf, l'enganxen a la paret i allà hi posen la clova del cargol, un ble i aleshores amb oli de fer brunyols, tampoc no aneu a Verges i demaneu bunyols, demaneu brunyols i aquests dies ja em penso que aquest dissabte, diumenge en començaran a fer ja i fa una oloreda quan passes pel carrer, en fi. I doncs això, i aleshores a la nit s'encenen, que això és això, vull dir, per tant, dèiem això, hi hauria la processó, doncs, aquests actes del matí i després a la tarda comencen els actes oficials amb la desfilada de menages. Tampoc no aneu allà a demanar manaies, no, tothom en diu manaies, menys a Verges, que són menages, i a més les menages, no són els menages encara que són homes. És cert que fa uns 4 anys, fa 3 anys abans de la pandèmia, perquè ara no parlem abans de la pesta ni abans d'això, ara parlem d'abans de la pandèmia, després de la pandèmia, que per cert només s'ha suspès d'ençà que se sap que es té memòria aquests 2 anys i encara es va fer el que es va poder. Doncs encara que, ja dic, són tot homes, en diuen les menages, les menages de Verges, vull dir que surten a la tarda, van a buscar aquells misteris que hem vist que cada barri, n'hi ha 5, cada barri té el seu, i aleshores doncs els guarneixen al matí, els han guarnit i aleshores van a buscar i primer entren a dins de l'església, fan també una reverència, demanen permís com per començar i tornen a sortir i van per tot arreu a buscar els misteris. Aquí n'he posat un altre, també el de la Dolorosa, que és molt bonic. Bé, tots estan molt bé, no? La representació aquesta, bé, què dèiem la tarda? Aleshores, a la nit a les 10, punt, comença la processó de Verges. El text de la representació, o sigui, el processó és allò que dèiem, no? El que és la part de la representació teatral i després la processó pròpiament dita. El text és un text de Fra Antoni de Sant Jeroni, del segle XVIII, que era un trinitari descalç, compilador de la representació de la Sagrada Passió i Mort de Nostre Senyor Jesucrist. Vull dir, d'aquests se n'han fet diverses versions, la d'Olesa, per exemple, també sobre aquesta versió, no? A Verges se'n diu Els darrers dies de la vida pública de Jesús. La va adaptar Pere Peric, parcialitat Pere Peric, quan va ser el 1900, més o menys cap als anys 30, perquè abans es feia
el que era la representació en quadres. Primer va ser la processó i llavors després s'hi va incorporar i es feien quadres aïllats pel poble, doncs la Samaritana era en un lloc, a l'altra banda, i eren 3 o 4 quadres, molt poca cosa. Aleshores, en Pere Peric va ser el qui la va, diguem, va fer aquest reagrupament dels quadres. Actualment té 6 actes, que és l'entrada de Jesús a Jerusalem, el ram, la conversió a la Samaritana, el Sant Sopar, la venda de Jesús, el Sanedrí, en diem el Sanedrí allà, i aquí entra la mort. La mort hi entra tant durant la representació, que puja per una banda de la plaça, puja a l'escenari, baixa per l'altra banda, i després surt a la processó. Bé, després el Sanedrí, aquests senyors d'aquí són els del Sanedrí, mireu que guapos. Aleshores, l'hort de Getsemaní i la sentència de Pilat. Veieu aquí la sentència de Pilat i la mort quan entra en aquests moments. La processó. La processó de Verges. Comença a les 12 de la nit i dius, és el dijous sant? No, segons els cànons eclesiàstics, les processons s'han de fer en divendres, oi? Doncs, clar, a Verges toquen en punt les campanades del rellotge a les 12 i, com veu, Jesús baixa les escales quan toquen les 12 i comença la processó pels carrers. I aleshores, vull dir que per tant, hi ha 2 Jesusos en la processó de Verges, el Jesús en temps de ministeri, que és el Jesús amb els apòstols, la conversió de la Samaritana, que s'ha fet abans, el del Sant Sopar, que també s'ha fet abans, el Jesús dels apòstols també després va en processó. I el que també ha anat davant de Pilat i du la creu, el que guareix el cec, o el pelegrí, el que cau 3 vegades és crucificat. I aleshores, doncs bé, aquí la processó, quan passa, que és molt... és bonic de veure això en el típic carrer dels Cargols, perquè aleshores el públic, el que hi ha allà, veieu els cargols, vull dir, la gent del poble l'encén, va encenent, ara es reparteixen unes candeletes perquè abans, vull dir, passen davant els persioners, que són, diguem, els persioners són els que s'encarreguen de que tot vagi bé, de si falta algun material, alguna cosa, de vigilar una mica, també van amb la seva túnica, i ho encenen, però ara últimament es reparteixen candeles i així tota la gent, que aquell carrer, si aneu mai, quan hi aneu hi heu d'anar aviat, aquí fan que sí amb el cap algú que hi ha estat. Hi ha gent que a vegades amb una tramuntana d'aquelles fortíssimes o així, a les 5 de la tarda, amb mantes agafats allà asseguts al carrer esperant, perquè el carrer dels Cargols passa cap a la 1 tocada. I per ser-hi, i en aquell moment és tan estret que hi ha una sola filera, vull dir que s'ha de fer una sola filera, però la gent allà està bé. Aleshores s'encén, ara es reparteixen candeles, el públic ho encén, i aleshores aquí veieu un cargol encès, no? Vull dir, és preciós de veure. Després, això que us deia de la processó, que era en general també en Pere Peric, la va adaptar i va introduir uns versicles. Per exemple, el capellà abans anava al darrere de la processó també, i aleshores hi havia uns versicles, no? Bé, també penso que fins als anys 40 o una cosa així, o 50 ben bé, crec que hi anaven també autoritats, que hi anaven el Guàrdia Civil, l'alcalde, o sigui, allà la processó que em penso que es feia tot arreu, això. Després també en Carles Perpinyà, l'altre vergelità, quan va ser director, la va adaptar i va introduir també això,
Perdó, va ser director l'any 1950 i va reagrupar també aquests quadres que estaven, com dèiem, allò que estaven aïllats, i hi ha un paper que està a l'arxiu municipal, que vaig trobar que està escrit allò a màquina, molt així, i que posa que l'any 1920 es va començar a fer la sentència amb cadafal, amb tablado, perquè a Verges també del cadafal de l'escenari és el tablado, i de fet Moll, el diccionari Francesc de Borja Moll, em penso que el tablado el posa i en parla, que a Verges es diu, ara diria que sí. Bé, abans es llogaven tot el vestuari, fins a l'any 76 no s'ha tingut vestuari propi, i l'any 81 va ser quan es va introduir la crucifixió, perquè abans s'acabava amb el relleu del Cirineu i no es crucificava. Després, amb el... Veiem si hi ha... Ai, ara he posat... No, aquesta no. Fem? Següent o què? A veure... Ara. No, encara no. Bé, deixem-ho encara aquí, perquè acabàvem de dir. O sigui, hi ha hagut, al llarg del temps s'ha anat fent, evidentment, ara té una dignitat, està molt bé. L'any 2009 va ser el director Lluís Llach i aleshores ell, amb les influències i coneixences que té, van poder recollir diners, perquè allà els únics diners són de la representació que es recullen o de 4 coses de material, i aleshores es van fer vestits nous. Després també la il·luminació, que ara a la plaça la il·luminació, l'escena de Pilat era molt pesadeta abans i ara és ostentosa, és fantàstica. Aquí em veureu a mi cridant després crucifica'l. M'he permès de posar-me aquí perquè veieu que el que és la vida, no? Primer sortim a fer el ram, Osana, Osana, i després els mateixos sortim a dir crucifica'l, i això som nosaltres, la condició humana. Doncs això que deia, en Lluís Llach va aconseguir això, va fer també, i va fer coses també no tan potser encertades, perquè els versos, no us havia dit que els versos de Carles Perpinyà, que havia fet això la seva germana, Maria Perpinyà, poetessa, periodista, una dona molt avançada en el seu temps, ella els va corregir de la versió antiga que teníem aquí, doncs els va adaptar al català de l'època, no? I eren fins aleshores. Aleshores, a partir del 2009, alguns versos es van voler retocar perquè deien que hi havia algunes paraules que quedaven molt... I aquí alguns pensem que no hi va haver gaire encert en el sentit aquest, no? No es van retocar gaire, però alguns sí. Bé, aleshores sí, ara anem, el que us deia, la dansa de la mort de Verges, penso que he anat tirant. Com a també diu els components, no? Actualment són 10 components, no? Aquí, si llegiu Joan Amades, es fa un embolic de que si un... O sigui, no el llegiu, Amades va fer una gran feina, però clar, a vegades no anava ell directament, tenia col·laboradors que anaven pels pobles i allò, tampoc no podien enregistrar, feien 4 punts i diuen, o sigui, i si a vegades quan llegim la premsa, tan aviat, no ho sé, la dalla en posen la daga, com no sé què, bé, la Montserrat Peireda també, sobre els personatges també es fa un embolic increïble. Doncs són 10 personatges, 5 que salten, que és l'activitat de la mort, i 5 d'estàtics, que és la passivitat de la mort, que us trobareu, els 5 i els 5 d'estàtics. Abans n'hi eren només, això és antigament, abans eren només els 5 dansaires amb el tabal, vaig seguint, vull dir el ritme del tabal.
Els personatges dels Daxaires són 2 adults i 3 infants. 3 infants que ara ja són tan alts que no se sap si cada vegada, perquè esclar, els infants van segons els vestits, o sigui, els vestits, segons i els grans també. Les malles aquestes són una mica elàstiques, però hi han de cabre bé. I aleshores, doncs, esclar, els nens cada vegada van més... són més alts i haurien de ser de 5 o 6 anys que saltessin, i s'han hagut de fer més grans els vestits també perquè pobrets tant no podien, no? I ara són, aquest any, vaja, pràcticament no es distingeixen dels adults. Doncs hi ha aquests, la dalla, la dalla és la que més, com veieu abans també, porta el Nemini Parco davant, fa dansa, fa una volta completa des del darrere. L'altra és la bandera, o el banderat, en diuen també, el banderat, no abanderat. Abanderat sí, Joan Amades, aquí sí, abanderat sí que surt, que també ho diu. El banderat o la bandera. Per una banda diu Nemini Parco, si no perdono ningú, i això es va, per altra banda, l'Utemps és breu, que es va introduir posteriorment. Tenim els platets, que hi ha aquests tres infants, són els platets, que són, els platets teòricament són 2 nens que haurien de ser de la mateixa mida, no? Dos esquelets bessons, i que van ensenyant, una vegada doncs, van cap a la dreta ensenyant el platet, convertiràs en cendra, i l'altra vegada van cap a l'esquerra, quan queden cap a dins, posen la mà a la cintura, no? I al darrere, doncs, hi va el rellotge, que és una mica més gran que els platets, i porta un rellotge sense broques, que no... va assenyalant una hora qualsevol, representant això, que en qualsevol hora podem morir, no? Doncs aquí, a veure, sobre... Mirar la propera... personatges. Passem als personatges estàtics, el tabal, que ja hi era abans, i aleshores, o sigui, si en els dansaires hi havia 3 nens i 2 adults, aquí són 3 adults i 2 nens, o sigui, hi ha un perfecte equilibri, no? Són llums, els 2 primers són petits i els altres 2 doncs, són adults. Aquests caminen i arriben al tabal, quan el tabal ho diu, doncs aleshores s'aturen. I sempre toco això, jo. Apa. El tabal. El tabal, de fet, és el que dirigeix, en principi és el que era més gran del grup i el que dirigeix doncs, el pas de la mort. Porta un gran tabal i, com veieu, aquests porten unes túniques, com que no dansen, doncs porten les túniques. Hi ha les llums, que dèiem llums o torxes, o antorxes, en diuen també, però diem les llums, que és això. 2 infants i 2 adults són. Aleshores, la dansa aquí, la dansa a la mort, no? Que surt a la plaça, com he dit abans, també després fa la reverència quan s'acaba, mentre crucifiquen a Jesús a fora, entra la dansa a la mort a fer la reverència davant del Santíssim. Seria com de dir, per fora, la mort, si busquéssim aquí, doncs venç a Jesús. A Jesús, una altra cosa, ja acabo això, però per la part interior, per dins, vull dir, la cata, o sigui, es rendeix davant de Jesús, no? Crucificat. Aquí us anava a dir, el Jesús també, a Verges és el Déu, o sigui, no parlem mai de Jesús, normalment és el Déu, no? O sigui, qui fa de Déu aquest any? Doncs no qui fa de Jesús, qui fa de Déu, no?
Fins ara això, abans diguem que després es va introduir això el 2010, com deia, arran d'aquests canvis que hi va haver, la reverència, esclar, s'havia de triar o la gent que entrava dins de l'església, que és molt poca i normalment la gent del poble que ho coneix, o bé anar fora a veure la crucifixió, que també és molt bonica. I aleshores s'havia... Sí? Hi ha algú? S'havia de triar i per tant ara també la reverència, després fan la reverència dins del temple i després se surt a fora i es fa... Va bé? No es veia? Sí, jo com que no miro aquí no sé si es veu o no es veu. Doncs a fora, davant del Déu crucificat, la Mare, la Dolorosa, doncs fan la reverència també. Les llums pugen al darrere, això era d'un assaig, per tant no es veu bé, els que són els llums pugen després al darrere, que els apòstols darrere hi ha els apòstols, que allò també estan fent llum, i aleshores els llums pugen al darrere i ells fan la reverència. Aquí, diguem, seria la fi de la dansa de la mort. Sobre... Abans no anem a la dansa de la mort en els petits, podríem mirar també els orígens, també d'això de la dansa de la mort de Verges. En principi, doncs, també hi ha dues teories, que seria medieval o que seria barroca. Es creia fins ara molt en la teoria medieval, però després Francesc Massip i Lenke Kovacs, que han fet molts estudis, el Baile Conjuro a la Muerte, el van fer en castellà, i també l'historiador barcelità Salvador Vega, ell diu, té també un article que diu ni medieval ni pagana, barroca i ben catòlica, notes per una relectura de la dansa a la mort de Verges, en una revista del Baix Empordà. Creuen que era barroca, que més aviat barroca, perquè diu, a veure, les danses macabres no s'integraven a les processons, en canvi aquí sí, abans es representaven, vull dir, amb fletxes, ara no. De tota manera, clar, són teories, són molt... està molt bé d'estudiar-les i veure-les. Un altre, també escriptor barcelità, Jordi Roca, que estudia moltíssim la processó i va ser director i la dansa a la mort, ell també en principi pensava que era medieval. L'altre dia parlant, diu, escolta'm, després de 10 anys que vaig escriure que sí que era medieval i vaig fent estudis i ara, i penso que era barroca, també, aquesta teoria. Jo encara penso que sí, que té les arrels medievals. Em va donar tota una sèrie molt interessant perquè, saps, deia, a veure, la mort aquí, doncs, fa com un espill, davant de la gent, vull dir, et diu, et presenta. En fi, vull dir que aquestes dues teories, bé, conviuen, i el que sí que té raó això, en Jordi Roca, penso que jo també estic d'acord, ja dic, no sóc historiadora, per tant no puc situar-ho, m'agrada el folclore i per tant diria que soc més aviat folclorista, però sí que és cert, vull dir que va agafant elements, evidentment va agafant elements de tot, vull dir, els rellotges, deien els que diuen que són medievalistes, clar, és que si fos medieval, la dansa a la mort de Verges, doncs duria un rellotge de sorra, no el duria, però esclar, tot això, totes aquestes coses van passant, de cada època es van agafant noves, es van adaptant, totes les tradicions es van adaptant, al llarg de les èpoques, per tant, no vol dir que no fos medieval i després del barroc té moltes coses del barroc, evidentment. Sobre això sí que, ara sí que ve l'altra diapositiva, també aquí s'acabaria, diguem, el que és el dijous sant, però després, el dissabte, hi ha la processó dels petits.
La processó dels petits és una processó com la dels grans, era a les 5 de la tarda, i va sorgir, o sigui, es fa tot igual més la crucifixió. Fan també a la plaça Major, doncs fan tots els actes igualment, després van pels carrers, fan les caigudes, però no crucifiquen, s'acaba amb la tercera caiguda, i diguem que no, bé, també fan la reverència, com veureu. Veieu aquí, antigament, això va sorgir espontàniament, vull dir, de la mainada que veia... Penseu que a les nits d'assajos, ara d'aquí una estona ja a les 8 o a les 9 hi haurà assaig, ja han començat els assajos, doncs tothom hi va, i van amb les criatures petites, acabades de... Vull dir, és increïble, i ja ho mamen des de petits, allà al carrer Escargols, un nen veí meu, un nen que ha vingut, que no som de Verges, però és allà, i té 2 anys, i només fa capicar el ritme del tabal, i ja el coneix, i saltar, i els nens se saben tots els versos. Aleshores, la processó dels petits va sorgir espontàniament de veure els grans i de voler-los imitar, i com veieu amb aquesta foto d'aquí de l'arxiu municipal, doncs mireu com la feien abans. Aquesta nena que devia fer de Verònic o d'Angelet, o aneu a saber de què, és l'única que porta... Però mireu la dansa a la mort, mireu. És fantàstic això, no? Mireu el rellotge, no? Mireu com van vestits. I això també, vull dir, passava també en els grans, perquè en època d'abans, de just després de la guerra, em penso que és, que n'hi ha uns que van, o d'abans, van vestits de soldat, o sigui, de soldat d'aquí, vull dir, no van de menages, no? Dels grans, us parlo. I aleshores, doncs, com veieu, els nens també, la dansa a la mort dels nens, també és això. I aleshores s'acaba el dissabte després, també amb la reverència, però per contra de fer-la dins de l'església, la fan aquí, la fan davant de l'església, que hi ha tothom, i ells fan la reverència, l'església és tancada a aquella hora i la fan. I aquí s'acaben, diguem, els actes de la processó de Verges. Bé, el dilluns per tots els que hi hem col·laborat, els que no hi col·laboren no, però és que allà hi col·labora tothom, i el que no hi col·labora és perquè es queda a casa, doncs perquè hi ha un malalt i el cuida, o perquè hi ha una mainada petita i aquell vespre no pot sortir, o perquè són molt grans, o que sigui, però tothom hi participa. Doncs el dilluns fa una gran arrossada que es convida l'associació i aleshores doncs mengem l'arròs. Doncs bé, aquí s'acabarien. Aleshores, anem a fixar-nos en l'exposició de la dansa de la mort. Els meus moviments, la dalla. Tenim aquí la dalla, que fa una volta a 180 graus. L'eix central és la bandera. La bandera fa que els platets, que els nens aquells, o sigui, com que giren una banda d'una banda i després d'una altra, fan mitja volta, tots fan mitja volta més la dalla dels dansaires, d'aquests, doncs fan que quan mira, o sigui, fa que quedi un eix perfecte, no? Perquè llavors veu, sempre queda de cara a un dels platets i els altres es fixen que estiguin en línia recta per no descontrolar-se, perquè esclar, els carrers de Verges també fan revolts. Aleshores, el rellotge fa 2 moviments, mira enrere i veu el tabal, quan mira enrere senyala, aleshores mira cap a dins i veu la bandera, per tant mantenen aquesta simetria. I els platets, com hem dit també, i després doncs... res, sobre això vull dir, mantenen aquesta simetria, els llums els van seguint i per tant és més fàcil, no?, d'alguna manera. La dalla, per exemple, tindria l'atribut de Saturn, el déu sembrador també, l'identificador amb el déu Cronos, el déu del temps, seria el rellotge de sorra. Després la brevetat del temps, cada fi d'any s'anunciava la fi del temps. Per tant, tenen, ara aquí veurem una miqueta també els moviments dels quals deia abans. Com hem dit abans, doncs aquí la dalla sempre va d'esquena perquè
no mira qui... La mort no mira qui mora, comença d'esquena i fa tota la volta sencera, no mira qui cega. I, per exemple, si uns comencen amb el peu dret, aquest seria peu esquerre, és per que veieu una mica, no? Aquests fan això, la mitja volta, allò que us deia, queden encarats i per tant es controlen, es pot controlar. I els altres doncs van seguint. Aquest simbolisme, això és cosa meva, no és que s'hagi fet expressament. Sí que diuen que la dansa de la mort ja es diu anar en forma de creu, sí, en forma fa... Però primer, busquem això, la imparcialitat. Per exemple, parlant, gent entesos en simbologia, veureu la part de l'activitat. Per tant, la dalla és la imparcialitat, no ho sap aquí. Els platets són dos platets bessons, diguem, iguals. Per tant, és la igualtat, no? La mort ens deixa tots iguals. La bandera, amb les seves inscripcions, és la inexorabilitat de la mort, no? I el rellotge, l'imprevisibilitat. Al darrere de la part que es veu seria al davant, doncs, l'activitat. La passivitat de la mort, què és? El tabal seria l'accionament, el domini, he dit el més gran, o que marca el pas, la mà superior. Les llums seria l'esperança. Aquí, això que us deia del simbolisme, també, fixant-nos en això, veiem que fa, no sé si es veu gaire l'estrella, però, per exemple, fan la creu, això sí que s'ha dit sempre, que fan una forma de creu, ja es deia que anaven en forma de creu. Si ho vam fer així expressament no se sap, però ha quedat així, no? Però sí que aquí hi ha la creença popular i és així. I també fan un cercle. Per una banda seria el ball rodó, aquell que dèiem, que abans vèiem també de la mort, en què hi havia balls rodons on es donaven la mà i allà hi havia la donzella, el papa, tots iguals, però per altra vegada el cercle, amb simbologia. El cercle és l'etern, l'absolut, el tot, l'esperit etern, és la figura de la dalla i la figura del conjunt dinàmic. El cercle més el punt, que seria el punt aquí, de la creu, el símbol solar, l'esperit humà, el nucli, és la figura també del conjunt aquest dinàmic, no? Dels dansaires que dèiem. Perquè la mort salta a verges, encara que sigui la dansa de la mort, és el salt de la mort, o sigui, no balla la mort a verges, no digueu, salta, el salt de la mort. La creu, bé, és la mort i la resurrecció. La creu són els 4 elements, els 4 punts cardinals, la matèria, la unió, esperit i matèria. És la figura també aquesta del conjunt dinàmic. El semicercle que feien abans, no? Que vèiem que feien els platets, la majoria, que fan tots, menys la dalla. Seria la mutació, transformació, les coses cícliques, la lluna. Això ho fan la bandera, els platets i el rellotge. El triangle seria la divinitat, fusió, cos, ànima, esperit, l'ànima, el vehicle, nostre, esperit, l'essència divina. És el pas de la bandera, platets i rellotge. De fet, formen un triangle. A baix, el conjunt estàtic, tenim l'estrella 5 puntes. Això, també en simbologia, seria l'estrella 5 puntes representa l'home, la humanitat, la voluntat. L'estrella, en el tarot, per exemple, és l'esperança, no? Seria la figura del conjunt estàtic. En numerologia hi ha el 2, és el misteri, la dualitat, el yin i el yang, les dues forces en equilibri, el jo i l'altre, és el pas de la dalla. El 3 és la trinitat,
la potència creadora, l'espiritual, la creació. No hi ha creació sense tres, pare, mare, fill. És el pas de la bandera, dels platets, del rellotge, i és el ritme de la dansa de l'amor. Pom, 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 2, 3, pom, pom, pom. El 4. L'estabilitat, la durada, la certesa, l'harmonia, els 4 punts cardinals, són les 4 torxes. El 5 és la força, la voluntat, l'home, dona, home entès com a humanitat, com a figura humana. Són els 5 sentits, el temps, són els 5 esquelets, Per exemple, el 5è, aquí, que tenim, el rellotge, com a temps. I el conjunt global de l'amor és el 10 personatges. El 10 és el destí, també és el 0, inici i final, la totalitat, l'estadi superior. I són tots els components de la dansa de l'amor. Per tant, a veure, això, digueu-me que doncs és una cosa meva, però penso que, no sé si s'ho van plantejar o no, però sigui com sigui, potser aquesta màgia, aquesta potència que té la dansa de l'amor li ve que a l'atzar, perquè les torxes penseu que es van introduir l'any 55, penso que era que van anar, la dansa de l'amor no surt normalment, ara ha sortit però dins de l'església així, van anar a Madrid perquè els hi van fer anar per una cosa de coros i danzas i no sé què, i com que havien de renovar vestuari i de tot, doncs van dir que sí, i van anar. I aleshores, com que a la tarda no es podia representar la llum de la nit del carrer dels Cargols, doncs van dir en aquell moment, doncs en Perpinyà va dir, doncs bé, hi afegirem unes torxes, o sigui que són de l'any 55, vull dir que són, no crec que Carles Perpinyà pensés en tot això, però bé, per això hi som els que anem donant voltes a les coses. I doncs no voldria acabar, us he parlat abans de la literatura, i també us he parlat de la Maria Perpinyà, no? I la Maria Perpinyà, doncs, una dona que jo admiro molt, i una poetessa vergelitana, i doncs, no sé, moltes vegades en visites guiades doncs, també llegeixo poemes seus, i aquesta dona va fer un any dijous sant a Verges, en què té diversos poemes, a vegades també en té de l'enyor, de la processó, i de la processó també en té, però de la dansa a la mort, i diu molt bé, o sigui, si veieu la dansa a la mort, i pel que us he explicat, però sobretot si la veieu, doncs veureu, diu, el contrapàs de la mort, pel laberint més retort, oscil·la, enmig de torres i murs, sense espiells ni defenses. Somortes flautes, llaüts, veus d'orgue, ritmes perduts s'encreuen com un daurat llampagueig entre escorrims de la pluja. Vaivé de formes llisquents en blanc i negre, silents, es gronxen, prop del roser envellutat i escars de flor sumptuosa. Els falciots, sense remor, pels arcs d'antiga esplendor dibuixen grinyols en el parallamps i en la cançó de la sínia. I avança que avançaràs la mort en son contrapàs d'angoixa, teixit de sons i penons, en un vaivé que no para. I he volgut acabar d'aquesta manera perquè fa l'efecte que ho representa molt, no sé. Moltes gràcies per ser-hi. Potser m'he allargat massa i no deixo temps, però és que jo em passaria hores xerrant de la dansa de l'amor. Si algú vol fer alguna pregunta... M'agradaria que em preguntéssiu coses, encara moltes coses, i que bonament sàpiga us ho contestaré. Primer, allà darrere també, digues. Bona nit a tothom.
Jo no soc margalitana, però quasi, perquè la meva àvia ho era. Àvia i padrina. I que cada any anàvem. I ara menuda també feia també la processó, sortia el que volia jo, però vaja. Després ja em vaig passar a fer de vesta. Tema que, clar, tantes coses... Les caputxes, perdó, no ho he dit, són els que van amb les caputxes. Són les persones que anem amb unes túniques i uns caputxes que anem tapats, no? I donem llum a les imatges que ella ha esmentat abans. I bé, doncs, és impressionant. La veritat és... Ara, és cansadet. Sí, la cosa, sí, home, hi he anat cada any, quasi, Jo recordo que quan al matí o a la tarda venia algú, persona o així, dic, escolta, com es podria anar, no sé què, espera que us acompanyo i us faig de guia, nois. És fer l'itinerari de la processó, veus tot el poble, simplement. Sí, sí. És així. I doncs ja està, jo no sé dir res més. Moltes gràcies, Maria Rosa. Allà darrere en Joan, aquell senyor d'allà, havia aixecat la mà també. I que en Joan perquè el conec, Tinc uns quants fans que han vingut també, a part dels desconeguts, que us ho agraeixo molt. Hola, bona tarda. Sí, ja m'ho he comentat abans del País Valencià i d'altres llocs, però m'agradaria saber si, no sé si es pot extrapolar, però si té alguna d'altres connotacions, o sigui, alguna influència ha tingut aquí a Catalunya i d'altres llocs d'Espanya, és evident, no? Però en d'altres països, per exemple com a Mèxic, això aquí té un caràcter més aviat religiós, però d'altres llocs com Mèxic, així es pot dir una mica més, no sé, la influència, allà també hi ha la cultura a la mort que tenen sempre, i danses així, vull dir, hi ha hagut alguna influència? Es pot extrapolar d'altres llocs, això? Vull dir d'influències, però com a danses de la mort més així religiosa, vols dir, o com a... O pagana, potser, religiosa o pagana, sí, vull dir, ja dic, probablement això es va estendre i també va anar, vull dir, més enllà del continent d'Europa. I ja dic que a Mèxic, doncs, a part, ja sabeu que a Sud-amèrica i a Mèxic sobretot allò del Dia de los Muertos i tot, vull dir que són molt de celebrar la qüestió del mort, i menjars i amb coses, i també les danses vull dir, com a dansa també són festius, vull dir, aquí són més ensopits potser normalment, no? En el sentit que però en molts llocs d'aquests la mort se celebra, vaja, i per tant també és cert, vull dir que ja dic que probablement que si els franciscans, perquè els convents de Sant Francesc, vull dir, allà van exportar coses també de la mort, després el poble se les ha fet seves, saps? No sabem... Els ritus de la mort ja hi eren, són de sempre, no? I després depèn de les èpoques, allò que dèiem, de la mateixa manera que potser no podem classificar la de Verges ben bé, com si és medieval o si és barroca, vull dir, perquè anar passant per diferents èpoques i després, vull dir, també ara hi ha elements molt més nous, doncs sí, suposo que això no ho sabem, però vaja, sí que es fan i sí que se'n fan també de danses allà, se n'han fet. Van venir un any a Torroella de Montgrí, me'n recordo, que hi venien uns mexicans que van venir també vestits d'esquelets, anaven tocant, no era Setmana Santa, no sé si era l'estiu, per Sant Genís, per la festa a finals d'agost, penso que era llavors, sí. O sigui que hi és això. S'han mantingut les dues coses, la pagana i la religiosa. Hi havia una altra pregunta? Sí. Bueno, són diverses preguntes. Una, primer has dit que només s'havia aturat això els 2 anys, jo diria que durant la guerra tampoc es va fer. Sí, és veritat. Perquè... Sí, perdó.
M'he oblidat de dir-ho, els 3 anys de guerra no es van fer perquè evidentment la majoria d'homes eren al front, hi havien quedat allà 4 dones i sí, els 3 anys de guerra no, i per això sí que vaig dir que s'havia deixat, ho he dit molt per sobre, que la dansa a la mort s'havia plegat de fer, ho he dit com a dansa a la mort, em fa l'efecte, i que després s'havia tornat a fer. No, entenc perquè també en aquells mateixos moments en connotacions religioses durant la guerra no hi havia connotacions religioses. Sí, no, com segurament no deurien en les carlinades tampoc funcionar, m'entens? Vull dir, això són estudis que s'està fent, no? El que m'agradaria saber és quina població tenia Verges en l'època mitjaval i després en el barroc, perquè clar, sí, això és una cosa molt... Verges no és una població massa gran i ara, o sigui, jo m'imagino que fa un grapat d'anys encara era menor, no? Sí. I llavors, bueno, això és també. I després, a veure, un pensament meu, que és que arran del mitjaval o dins del barroc, vull dir, aquestes coses, hi ha un tema que tot el que és cultura popular o tot el que és teatre de carrer o tot el que és que ho fa el poble normalment d'una manera que no és tan estructurat, apareixen i desapareixen les coses com el riu aquell, no? Vull dir, i per això quan poden estar fluctuant i desapareixen, al tornar-se a reemprendre es reprenen en les coses que tens en aquell moment, no? Això es passa habitualment, no? No sé, la pregunta és si això es podia ser també en aquest cas de Verges, que hagués estat, bueno, que no, ja sé que vingués de molts anys enrere. Tot va, depèn de les poblacions, tot va, depèn de les coses, i per això era simplement aquest apartat, si podia saber alguna cosa. Sí, a veure, jo la població no te la puc dir l'actual, oscil·la entre els 1.100, sempre 1.100 normalment és aquesta, i sí, és un poble, però també ha estat, diguem, de Verges, vull dir, té al voltant els pobles de l'Empordanet, diguem que seria, vull dir que l'envolten i que són més petits, vull dir, per tant, ell és un nucli on fins i tot els nens de l'escola, doncs els de l'escola de Canet, de Parlavà, de diferents àmbits, van a Verges, no? Per tant, ha estat sempre un nucli. Jo ara no et puc dir l'època medieval o l'època barroca, no ho sé, ho hauria de mirar, també t'he dit que no sóc historiadora i aleshores tampoc, si vols que et digui la veritat, no m'interessa, vull dir, no m'hi he fixat mai, per tant no ho sé, sé que la baronia de Verges també va ser molt important. No ho sé, també la relació que tu veus entre que hi hagués població o no, o amb la segona pregunta de dir si fluctuava o no fluctuava, això no t'ho puc respondre. Sí, és molt important la població, perquè la població marca criteris. Si són poques persones no es poden fer depèn quines coses, si són més, ara aquí m'estan passant, mira, en el 1497 hi havia 66 persones, segons en això, 66 persones el 1497. Si anem sobre el 1717, per dir d'alguna manera, hi havia 353, o sigui, el 1553, 88, no? Clar, em vull referir perquè sempre les coses marquen molt la qüestió. Sí que, per exemple, si posaré una cosa, moros i cristians d'allà baix de... Alcoi, no, del Coi, no, l'últim poble de Biar, l'últim poble català d'Alacant, Biar, que és el que després està al costat ja d'Albacete, no? Allà són 3.500 habitants i 1.500 participen en moros i cristians. Això són dades d'avui. Clar, tu pots veure aquesta relació. Si en un moment donat són 33 persones o 66 persones, no? Focs, vale, són focs, bueno. Després tu? Doncs clar, evident, a veure, jo per això us pregunto, no? Perquè depèn com tindrà més importància o menys la representació, el que hi hagi. Aquí em penso que aquí sí que un historiador us pot potser respondre millor que jo. Jo abans, deixa'm fer un petit incís. A Verges són 4 gats
i fem de tot, però de tot no pots imaginar, o sigui, que vinguin 10.000 persones aquella nit, un poble de 1.000 habitants, i que no passi res, i que es pugui, o sigui, és increïble, i tu no saps les associacions i coses i grupets d'aquí de tot tipus, culturals i de caçadors i dels no sé què, o sigui que hi ha allà. Vull dir que no té tant a veure, penso jo, la densitat, sinó l'activitat. I, per exemple, les processons d'abans, esclar, vull dir, ara estem parlant d'una cosa de cara al públic i pomposa, però les processons abans, vull dir, en què fossin 60 persones, podien anar tots en processó i ja està, perquè ja veus com eren, saps? Per tant, clar, que comencessin 13 a fer una processó i després d'això, jo fins on no puc contestar i potser tu. Jo sí que puc contestar aquesta pregunta perquè és de les que sempre em preocupa, no? Aquesta obsessió que tenim els catalans amb ser petits, mínims, etc. No és veritat. Els fogatges es feien no per persones, sinó per llars, per famílies, en deien focs, i la família patriarcal medieval catalana no baixava mai de 20 persones. Per tant, ja pots multiplicar els 33 focs per 20, m'entens? I a més només cal que hi vagis al poble, ja ho veus, que aquell poble ha sigut un poble d'una talla, d'unes dimensions i d'unes funcions, diguéssim, dintre de la geografia, que no han variat tant des del 2021 segurament al 1024, diguem-ne, és a dir, allò és una zona molt estratègica de pas, de nord a sud i de mar a muntanya, per dir-ho així, hi ha el riu al costat, que per tant encara ho fa una zona molt més privilegiada de contacte humà, de mercats, de manifestacions culturals i religioses i de lo que faci falta. Però és que a més t'haig de donar la raó a tu, Mariam, de que no té res a veure el nombre de gent amb la nombrosíssima activitat que el nombre X de gent és capaç de fer. I sobretot en aquest país, perquè com que aquest país ens l'hem d'inventar cada dia, perquè ens neguen la nostra existència cada dia, al matí, al migdia, a la nit, i perquè no ens poden despertar a la matinada, perquè això també ens la fotrien, doncs esclar, tenim aquestes obsessions de que no som ningú, a Castella eren milions d'habitants, mentida, el que era un país pobladíssim i amb una activitat i un dinamisme diguéssim social, econòmic, polític, etc., era la nació catalana. O sigui, comencem a sortir d'aquest mal de cap que ens han posat a damunt, perquè si no fotrem, perdó per la paraulota, no fotrem res de bo. Aquesta és una. I l'última coseta que volia dir jo abans d'aquesta intervenció és que m'ha semblat molt interessant aquesta conclusió que tu treus, que dius me l'he feta jo, sobre el simbolisme sobretot geomètric, de la geometria i de la dinàmica d'aquesta manifestació de cultura popular religiosa, perquè és que a més és molt curiós, perquè et surt la creu a dintre el cercle. La creu a dintre el cercle és el símbol del mitraisme, que és la religió més antiga que hi ha, que ve de Pèrsia, que arriba a través de les legions romanes, a Catalunya s'instaura fortament a Catalunya, perquè a més és una religió que alguns dels entesos, teòlegs i altra gent, no necessàriament ortodoxes, en el sentit de l'ortodòxia catòlica, però gent que estudien tots aquests fenòmens religiosos et diuen és que el cristianisme no és més que una evolució sincrètica de la religió mitraica. La religió mitraica adoraven a un Déu totpoderós, l'Altíssim, que donava a la humanitat una oportunitat, l'oportunitat de regenerar-se. Llavors envia el seu fill, Mitra, amb un encàrrec. Mata el bou, que era el símbol de la religió mitraica precristiana, és a dir, el bou, i de la panxa del bou, us recordeu que tenim dintre de la nostra cultura més antiga aquestes coses, no? Dintre de la panxa del bou sorgeix tot un món nou. Els cereals, les herbes remeieres,
tota una sèrie de coses que fan més fàcil i més portadora, diguéssim, la vida humana, no? Aquest déu Mitra va néixer el dia 25 de desembre, us ho estic dient perquè va d'això la cosa, Aquest déu Mitra va néixer el dia 25 de desembre i va culminar la seva tasca pedagògica perquè va venir a ensenyar, diguéssim, a la humanitat tota una sèrie de coses per tirar endavant, no? Va culminar la seva tasca pedagògica en un gran sopar amb els seus deixebles, als quals els va deixar el següent missatge: qui no combregui amb mi, amb el meu cos i la meva sang, a través d'aquest pa i d'aquest vi, no podrà accedir a la salvació. Clar, això suposo que us sona, no? Perquè és això, és exactament això el que celebrem, diguem-ne, dins de la cultura judeocristiana, que és aquest salvament, aquest salvador que ve i que t'allibera de la mort. A mi m'ha agradat molt el que has explicat, Mariam, perquè crec que aquí hi ha una síntesi molt interessant de totes aquestes coses que són molt profundes i que són molt antigues. És a dir, el senyor Massip, que el conec, el Francesc, es queda curt. És que és molt més antic que el medieval, que ja seria, diguéssim, molt antic, no? Perquè això va directament a l'arrel d'aquestes manifestacions, diguéssim, de religiositat popular. I aquí les tens, i clar que canvien amb el temps, lògicament. Que la patum és patum, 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 és el tabal, és el ritme de la vida, del cor, és el batec del cor. Doncs aquest és el mateix, és la mateixa manera de dir, o una manera diferent de dir el mateix, la vida, el batec de la vida, la mort, com superem aquest trauma grandiós que portem a sobre amb aquesta història, que som finits, no? Bé, doncs ja està, jo no he pogut assistir mai a la processó, a la dansa de la mort, diguéssim, a Verges, no he tingut el moment de fer-ho, potser encara tindré l'ocasió de fer-ho, m'agradaria molt, certament. M'ha cridat molt l'atenció allò de la llum, aquests cargols il·luminats posats per la pròpia gent amb les cendres. O sigui, jo crec que aquí dona pel que es vulgui, pel que es vulgui. És meravellós, és meravellós. Moltes gràcies per haver-ho estudiat, per comunicar-nos-ho. Gràcies a vosaltres també i a tu per aclarir tot això. Hola, bona tarda. Bon vespre, vaja, millor. Aviam, enguany ens ha deixat, ens ha traspassat un gran folclorista, en Joan Soler i Amigó, i del qual un entès en etnomusicologia en va informar, em va dir: aquest home és el Joan Amades del segle XXI. Em va arribar a dir. Doncs com que has fet referència a en Joan Amades i que no la descripció, que més d'algun poble hauria passar, que no era molt aprofundida o gaire aprofundida, la pregunta que volia formular era si aquest home, en Joan Soler i Amigó, ha deixat escrit alguna cosa respecte de Verges o si ho sabeu o no? Jo no ho sé, la veritat és que no t'ho puc dir, però ho miraré, m'ho apuntaré i ho esbrinaré. No et pensis que hi hagi gaires coses sobre Verges. S'ha escrit, sí, ara molts articles i tot això perquè es veu molt, però sé que no s'ha escrit gaire cosa i ha anat molta gent per fer-hi estudis, ja et parlo d'anys, i després s'han quedat en no res, mai no s'han publicat o mai no ho han donat a conèixer, no? Jo quan vaig fer el primer llibre de Verges, no me'n recordo ja, 1998 em penso que era, no? És un d'aquests en què explico moltes coses, d'aquestes era la meva impressió jo com a sencenca que deia abans, no? I barcelonitana d'adopció, però vull dir que no hi vaig conèixer, clar, em va fascinar la vida en general, no tan sols sobretot de la processó i de dansa de mort, sí, però després vull dir que és allò que dius, la manera de fer, no? I vaig anar,
I, escolta'm, tothom vaig anar en el pitjor moment, que ara, o sigui, plena Setmana Santa en els assajos i preguntar, i aquest i el tabal, i això, i aquí, i allà. I escolta, tothom em va atendre la mar de bé, no? I des d'aleshores, bé, vaig tirar endavant, vaig passar tot l'estiu allà fent-ho, tancada a l'arxiu municipal i remenant papers i vaig veure que hi havia molt poca cosa escrita. O sigui, l'únic que hi havia era d'aquest en Jordi Roca, que ja feia 10 anys un llibre que s'havia escrit sobre el professor, i res més. I després els que hem publicat hem estat com a llibres, altre cop jo amb aquesta de la processó dels petits, explicada per la Mainada, en Jordi Roca també ha fet un llibre amb fotografies, una altra cosa, però vull dir, i també en Salvador Pega, com et deia, et dic de versalitans, dels que conec més i d'altres, però no hi ha estudis seriosos, també com hi ha molt poca documentació, perquè en una època es veu que va haver, segons deien, havia agafat l'arxiver de fa molts anys el tifus i aleshores ho van cremar tot, no? Abans de la guerra, allò que dius, bum, i et trobes amb poquíssima cosa. Per tant, jo això no t'ho sé dir, però m'ho miraré i ja t'ho diré, Sí, si em permets una darrera pregunta. Has fet esment que la representació actual en 6 actes és un text de Fra Antoni de Sant Jeroni del segle XVIII o així? Sí, bé, ell... Sí, digues. La pregunta és, clar, jo no he vist imatges, en directe no he viscut, per tant, potser és una pregunta de profà, no? El que he vist és, el que he sentit en vídeo és el so del tabal, però no recordo cap so musical ni cap... en la processó, oi? No hi ha so musical, oi? Sí, a veure, hi ha el cant de l'Estabat Mater, que són els que van amb la Dolorosa i que van cantant allò, el cant de l'Estabat, estava la Mare Dolorosa, aquest i sí, i després hi ha el so de les menages, que són els que toquen, i després, perdona, hi ha la banda del Sant Crist, que clou la professor, veieu, també que van tocant la banda del Sant Crist, o sigui, hi ha diferents sons al llarg de la professor. I no hi ha un estudi etnomusicològic d'aquestes melodies, de l'antigor, si han canviat, si hi ha partitures recollides, no ho saps? No ho sé, això t'ho diria, és que la veritat és que arriba un moment que ja no pots assonar tantes coses, no? Això t'ho diria un dels músics d'allà, que ja li preguntaré també, ja t'ho comentaré, com que ens coneixerem. En Ramon ens ho podria dir, que era director de l'Estabat de molts anys, i probablement, però ja et dic, no ho crec, no ho crec, no ho sé. Una anècdota, vull dir, un detall, que jo he après també moltes coses avui i m'ha agradat molt, i això de vergevitar, aquest gentilici no ho coneixia. I llavors la pregunta és un gentilici antic? És a dir, la gent d'allà ho diuen, jo soc vergevitar? Ho diuen? Sí, i en el llibre, no sé, d'això de gentilicis, aquell que hi ha tots els gentilicis, surt el vergelitar. Deu ser com bigatà, oi? Perquè aquest així... Però és curiós perquè de Verges sembla que vergelitar és una cosa una mica especial. Jo no ho hauria dit mai, vull dir, m'ha fet gràcia que ho has dit tantes vegades. Què en diries? Perquè això del nom de Verges és un altre, ningú no sap sé, tan bé, no? Si m'haguessin preguntat no ho hauria sabut i veus, molt bé. Home, si tu que ets un lingüista, un gran lingüista, no ho saps? No ho sé. Sí, vergelitana, i tant. I tant, sí. Això del nom de Verges també és un altre misteri, perquè també és això, no? Alguns diuen, no sé, en Coromines, ara no me'n recordo que en diuen ben bé, que si vindria de Vergers, perquè era un lloc molt verd, d'altres deien que si venia de Verges, de dones, de donzelles, noies donzelles, en fi, també és d'aquelles coses que no ho sabem, no? La toponímia aquesta. Alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies per haver-me convidat i us esperem a Verges aquest any o quan sigui.